A Ferran Adrià li ha sortit competència. L'última exquisidesa culinària ens arriba d'Alemanya i té un sabor molt especial. El Caníbal de Rothenburg està basada en un cas real que va commocionar Europa. 2 homes van quedar a través d'internet perquè un li mengés el penis de l'altre. Apa, bon profit. El cinema sempre s'acosta a la realitat a través de la ficció. És inevitable. Fins i tot quan algú roda un documental o filma alguna situació real, està mostrant un punt de vista subjectiu, escollint unes imatges determinades. El Caníbal de Rothenburg, la controvertida pel·lícula de Martin Weitz, té aquest concepte molt clar. I per això, des d'un primer moment, va decidir distanciar-se del típic docudrama amb aparença de reportatge televisiu. El conductor de la trama és el personatge fictici de Cathy Armstrong, una estudiant de psicologia criminal que se sent molt insegura en la faceta de trobar l'autèntic amor. Per fer la seva tesi doctoral, tria un dels casos més truculents de la crònica negra recent d'Alemanya, el d'Oliver Hadwin, un jove homosexual que va citar-se amb un desconegut per internet i, amb el permís d'ell, li va tallar el penis, el va cuinar i se'l va cruspir. Qui va dir allò que l'amor treu la gana? El Caníbal de Rothenburg és una pel·lícula difícil d'empassar. L'espectador es converteix en aquesta estudiant de psicologia criminal i, com ella, no pot deixar de mirar entre els dits mentre es tapa els ulls. Com ella, comença a sentir-se atret per la sòrdida història que envolta a Oliver, la seva traumàtica infantesa, una mare desequilibrada i possessiva, la solitud en la que viu. Semblen característiques de qualsevol radiografia de psicoquiller cinematogràfic, però en aquest cas són autèntiques. Spending so much time on a computer. I think she stands for the audience, and in a way she has the same perspective. El públic, conduït per la magistral posada en escena de Weitz, acaba afectat per la tragèdia que viu l'Oliver. Thomas Kretschmann, l'actor que l'interpreta, ens va explicar que no es va basar en el personatge real. I'm dead serious about this. I distanced myself from the real guy. I didn't want to have anything to do with him, my character. I think it's a sad story, especially for the guy who was eaten. For him it's very sad, because he's not alive anymore. And also the desire to be eaten is, I find it more tragic than the other one. I wouldn't want to play or portray the character, the real character, out of the reason I wouldn't want to defend him. I basically invented the character after real events for that reason, and tried as an actor to find my own reasons why he's doing what he's doing, which is very difficult in a case like that. How you want to explain that somebody has a desire to eat somebody else, you know, if you're not completely sick in your head. So I tried to create somebody who is, like, in a way, not able to interact with the world really. How I play him, if he is able to have sex with this guy, then he doesn't need to eat him anymore. Eating him is his way of getting together, and so I try to play him a little bit like an autistic child in a man's body. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. En Thomas, que es va endur el premi a la millor interpretació al Festival de Sitges 2006, ens va regalar una entrevista molt alliçonadora. A banda de parlar de la preparació d'un personatge tan difícil, ens va voler deixar clar que aquest no és el retrat d'una persona que actua així només per culpa d'una mare dominant o perquè es troba sol. Hi ha moltes persones que han passat per traumes semblants i no es dediquen a clavar la forquilla el primer que passa. It's very difficult to explain that somebody has a desire to eat people or to be eaten because his mother killed herself, or in my case, or in my character's case, that the father left and the mother is dominant. You know, not every child who grows up like this has the desire to eat somebody. So it's like it's a combination, you know. But it's also obviously a mental, not very healthy state these guys are in. So you can only explain it up to a certain point, you know, and then you have to create
an environment. But I agree, it's a sad, and that's what we tried. We try to and that's my job as an actor. I try to tell a story which feels real to the audience, which you can, as an audience, sink in. Something you can follow. I try to create a character the audience can identify with up to a certain point. That's why also the reactions are very strong. People are like walking out of the movie theater very touched in a way, you know. So, and in the end, it's a love story. Very weird love story, but it's a love story, and that's what we tried to do. We didn't want to do a splatter film. We didn't want to do like a, you know, like somebody eats somebody and let's just like have a sick orgy. You know, that's not our intention. It'll keep you fresh. El Caníbal de Rothenburg és una de les pel·lícules més atmosfèriques que hem vist últimament. Martin Waits, el director, aconsegueix que respirem l'aire malsà que pesa a tot el film, que aconseguim entendre la sensació de solitud i de falta extrema d'estimació que viu el personatge. Per això, en un film així, la direcció artística i els escenaris naturals també juguen un paper important. Han de contagiar el desemparament que pateix l'Oliver. He's isolated, and the whole film tries to show this environment. Looks a little bit like Fight Club in the east, in the ugly German countryside. Yeah, it was. The film was supposed to look ugly. The film was supposed to look. There was supposed to be not any prettiness. Sí, la pel·lícula et treu totes les ganes de fer un viatge a la idíl·lica Alemanya rural. Però si un és un caníbal i té gana, tampoc ha d'anar fins a Alemanya. La pel·lícula desvetlla el poder d'internet. Qualsevol pot entrar en contacte amb algú que pot satisfer la seva petició per brutal que sigui. Tal i com ens comenta Thomas Kretschmann, sempre hi ha hagut persones amb aficions peculiars, però era difícil portar-les a terme. Ara, amb un clic, les poden convertir en realitat. People like this wouldn't have met before. They would have think I'm like that, and nobody else in the world is. But because of the times of internet and people like this find each other easier. You know, like 200 years ago, he would sit in his village and with his desire, and it would have been pretty difficult for him to find somebody who wants to be eaten, right? So with the internet, they are out of the such and such millions. There's probably one who's like same as sick. So he wants. The possibilities are easier to find each other right now. Ja ho veieu, internet és el lloc ideal per demanar menjar per emportar. Com us dèiem al principi del reportatge, el Caníbal de Rothenburg és la solució per aturar en sec l'accés gastronòmic d'aquests dies. Després de veure-la, començareu un règim dràstic. Ara, els que tinguin ganes de descobrir un excel·lent film de terror real, molt sòrdid i trist, no tenen excusa. A més, la pel·lícula arriba envoltada de polèmica, prohibida a Alemanya pels possibles efectes que podia provocar i mal estrenada a desenes de països. Aquí la podem veure en comptades sales i s'ha estrenat en plena època nadalenca, convertint-se en l'antídot de l'excés d'amor artificial que respiren la majoria de films que hi ha a les sales. A banda del premi al millor actor, a Sitges, el Caníbal de Rothenburg també es va endur el guardó a la millor fotografia i al millor director. A nosaltres només ens queda dir una cosa: bona cuina!